Continuen les concentracions convocades als tres campus per la Plataforma Unitària en Defensa de les Universitats Públiques Valencianes en protesta per les mesures d'ajust preses per l'actual govern. Les protestes que des de fa mesos es convoquen els dijous als tres campus s'han intensificat degut al decret llei aprovat pel govern el passat dissabte que suposa l'augment de la docència i de les taxes de matrícula. Bueno, son dos mecanismos, ¿no?, que se están poniendo en marcha de una forma salvaje por el actual gobierno del PP y que su objetivo implícito es finalmente acabar con la universidad pública, ¿no?, dentro de la lógica de recortes del estado del bienestar. Se ha desmantelado la sanidad, se ha desregulado completamente el empleo y faltaba por desregular la enseñanza y en este caso la enseñanza superior, ¿no? Segons els membres de la plataforma, aquestes mesures s'apropen a la implantació d'un nou model de sistema universitari que afavorís la privatització i els interessos econòmics més enllà del benestar social. Les mesures que està plantejant el govern no són per a eixir de la crisi. Les mesures que està plantejant el govern són per a dissenyar un nou model d'universitat després de la crisi. El mateix que s'està redefinint el mercat laboral, s'està redefinint la sanitat, etc. Un model d'universitat més elitista, un model d'universitat en la qual la iniciativa privada tinga molt més pes. Per tant, totes aquestes mesures van exactament en la direcció contrària per a eixir de la crisi i per a garantir el benestar individual i col·lectiu. Les concentracions continuaran tots els dijous a les 12 i la plataforma no descarta la convocatòria d'altres mobilitzacions de protesta.